Estem en una nova entrevista per a Viar Digital, per al nostre espai Fem Poble, i qui més fa poble que des de la formació, que és la base de la nostra societat, d'una societat moderna. Trobo que s'obren les presentacions, i precisament ens trobem en l'espai del CEIP, Mare de Déu de Gràcia de Viar, amb Toni Domènech Díez. Aquí agraïm la seva participació en l'entrevista i anem un poc a veure la seva experiència docent quan ja recentment t'has jubilat després de molts anys dedicada a l'ensenyament. Bé, Toni, en primer lloc ens agradaria saber per què vas decidir inclinar-te cap a la docència. Bé, doncs anem a veure. Antigament, en Viar, les que teníem l'estat de poder estudiar, anem a l'Institut de Villena, jo vaig anar a les Salesians i després a l'institut, i efectivament no tenia ninguna inclinació, no tenia ninguna vocació predeterminada, però allí en l'institut, els psicòlegs del centre, els Hermanos Amoros de Villena, ens feien algun test a nivell professional, vocacional, etc. I a mi em va eixir el test que em van fer a mi, em va eixir que jo tenia predilecció per l'ensenyança, cosa que jo desconeixia per complet. I bé, doncs allò va ser un poquetet el camí que em va obrir el poder després, amb l'ajuda dels meus pares, el poder després estudiar magisteri. A l'hora d'estudiar magisteri, de fer el que és estudis superiors, com va ser el començar i quan? Sí, bé, jo vaig fer COU, i després de COU i la selectivitat, en aquell moment començàvem a fer els primers exàmens de selectivitat, es van aprovar, i vam entrar en la facultat de pedagogia del magisteri d'Alacant. Vam entrar en l'any 1975, precisament va ser l'any de la mort de Franco, del generalíssimo que dèiem antes, i va ser el primer any meu d'estudis, i vam estar allí 3 anys, estudiant allí en magisteri. D'aixòs 3 anys, després ja vaig passar a fer la mili, etc., i a posterior una vegada vaig tornar de fer la mili i ja vaig intentar inclinar-me a veure si la docència era la professió de futur meua. T'has mogut amb la mort del dictador en 75. Sí, va ser un any un poquet especial. Un poc especials. També ens agradaria saber quan, després vas realitzar els estudis universitaris, aleshores te prepares per a ser professor. Sí, en principi, clar, tu no tens pràctica, aunque vas fer pràctiques, antigament es feien 2 anys seguits de pràctiques, en segon i en tercer, en segon les vaig fer a Sitges, de la mà de Doña Eva. Parlarien ja de principis dels anys 80. No, allò va ser en el 78 i 79. De les mans d'Eva, perquè ella va ser la meva tutora, vaig començar així a fer les pràctiques de segon i posteriorment les pràctiques de tercer les vaig fer en Alacant, en Virgen del Remedio, és una zona, un barri marginal d'allí d'Alacant, i vaig fer les pràctiques de tercer. Després ja, els 14 mesos de mili van supondre un poquet d'apartar-te de lo que eren els estudis pedagògics que t'havien inculcat, i a partir d'ahir és quan comença un poquet, quan ja torne, el primer, com tots, és buscar feina i tal, que jo vaig ser de tot, cartero, vaig treballar en Casa Soler, etc., i intentar preparar-me en les oposicions. Però en el camí em va sorgir, per mig d'un amic, de Manolo Milán, de Villena, que treballava en un col·legi privat d'Ibi, Sant Pasqual, un col·legi d'alumnes discapacitats. Em va oferir l'anar allí a fer l'entrevista per veure si aconseguia treball. I efectivament vaig anar i vam aconseguir, vaig estar 3 anys i mig treballant allí en Ibi, en el col·legi de Sant Pasqual, antes d'aconseguir les oposicions. Una volta aproves les oposicions, vas començar ja a Viar, vas passar per altres llocs abans. Sí, aproves les oposicions, però tens que passar de manera provisional per altres llocs, i en principi vaig estar el primer any en el col·legi Seràfico d'Elda, que està a l'entrada per la part de dalt, per la part de Sacs,
I després, que ha desaparegut aquest col·legi, ara crec que fan estudis nocturnos per a gent major, i després vaig estar ahir en l'entrada, en el poblat, en el Santa Teresa de Villena. I ja vaig tenir moltíssima sort, i el tercer any vaig demanar i vaig aconseguir la plaça definitiva així en el Col·legi de Biar. Estic parlant de l'any 1986. Va ser el primer any que jo comencé a Biar, fins hasta que s'ha deixat per la jubilació. Més de 3 dècades en el Col·legi de Biar. Sí, exactament 31 anys, més que el que portava, de 3 anys i mig d'IBI, més 2, un anel de la Temilla, en fi, 37 anys. Estem parlant de 37 anys dedicats a la docència. Els que vaig a fer jo, Toni. Precisament. Ara han passat més de maig. Quina penses que ha sigut l'evolució que ha tingut el Col·legi d'Educació Infantil i Primària Mare de Déu de Gràcia i l'ensenyament en general? Bé, jo tinc que dir que jo vaig opositar, primer, perquè l'experiència meva d'aixòs 3 anys i mig va ser en xiquets discapacitats, síndrome de Down, etc. I jo la meva experiència venia d'ahir, d'aquest món. I jo vaig preparar i vaig aprovar les primeres oposicions que es van fer, no, mentira, les segons oposicions que es van fer en la Comunitat Valenciana sobre educació infantil. Les vaig aprovar i em vaig formar com a especialista d'educació infantil, o sigui, jo aconseguís la plaça a Biar en educació infantil. Què passa? Que jo quan aplega infantil a Biar jo no havia entrat quasi mai, en una aula de xiquets de 4 i 5 anys, perquè entonces no n'hi havia de 3. Els primers anys van ser molt durs, perquè clar, l'experiència jo no en tenia d'experiència, entonces vaig tindre que experimentar gràcies als companyes que tenia en aquell temps, que em van apoyar moltíssim, i tot ha d'evolucionar. Els 31 anys a Biar han evolucionat tot a base d'educació infantil. L'educació infantil, quan jo vaig començar ara, ha canviat moltíssim. Tinc que dir que, per exemple, la tecnologia ha sigut un canvi bestial. Nosaltres, antigament, recordo jo, en l'any 85, 86, 84, no teníem aquests recursos tecnològics. Avui en dia n'hi ha pissarres digitals en totes les aules, ordinadors, etc. Un xiquet, per molt xiquet que siga de 3 anyets, ja, per inèrcia, ja sap quasi més que tu en el tema tecnològic. Entonces ha canviat moltíssim i la pedagogia s'ha tingut que basar en aquestes millores pedagògiques i tecnològiques. D'estos 37 anys dedicats a la docència, amb què et quedaries, i especialment els 31 anys que has passat allà? Jo per Biar ha passat per quasi tot. Des que vaig entrar l'any 86 vaig ser un professor normal i corrent, vaig tenir que tindre el meu període d'adaptació a Biar en tots els companys. Després vaig inclús ser monitor de comedor, de menjador, vaig ser monitor de bàsquet perquè jo tenia la titulació, vaig ser cap d'estudis durant 3 anys, en 91, 92 i 93. Posteriorment vaig ser secretari per almenys 8 o 9 anys, i els últims 7 anys van ser que vaig jubilar-se Alfonso Camanyes, que va estar molt de temps de director a Biar, vaig pillar jo la direcció. A partir d'ahir, vull dir que ha passat per totes les fases dins del col·legi. No t'ha quedat res. Sempre diuen que per a valorar les coses positives que també... Sí, quizás tot el món hauria de passar per tots els llocs. Passa com les comparses, que mos queixem de tot, les que estan dalt, però com no passen i no saben les de dalt, el que estan patint o el que estan treballant o el que estan esforçant-se, realment no saben els problemes reals. I un col·legi avui en dia, tinguem en compte que un col·legi com Biar, hi ha col·legis moltíssim, el doble de grans, el triple de grans que Biar, però un col·legi com Biar, que ja té 340 alumnes, una cosa així, 700 i pico pares, 30 tants professors, gent de neteja, gent de monitors d'esport, tens una població de 1.000 i pico persones que depenen de tu, o de l'equip directiu. Entonces, haurien de passar molt, perquè n'hi ha molts problemes al cap de tot un any.
hi ha una gran diferència clara entre ser professor o professora i sí, claro, de direcció. No és igual estar tu en la teua classe, que també tenen els seus problemes i els seus treballs, s'esforcen, la majoria, jo no conec quasi ningú professor o professora que no, dins de la seva professió, no s'hagi esforçat dins del seu treball. Poden fer millor, poden fer pitjor, poden connectar més en les pares o menys en les pares, o més en les xiquets o menys els xiquets, però el que és l'esforç general, la majoria, la majoria sempre han donat el 100% d'ells. També, clar, les coses positives sempre costa poc valorar, no? Però alguna cosa negativa que t'hagi deixat estupend? Pues negatiu, més coses desagradables administrativament parlant. Jo en les xiquets he disfrutat com un enano. Per mi ha sigut una satisfacció entrar a les classes i que les xiquets em reconegueren. Com a tal, el que em digueren Toni era per mi algo especial. Jo encara soc de l'antiu, que jo tenia que dir als meus mestres don Jesús, don Luis, i saps, en aquella època, quan vaig entrar jo, a les anys, perquè encara després em dient don Antonio, però ja vam trencar, no? Ja era algo més familiar, més de tu, no? I això d'entrar i que les xiquets t'abraçaren i Toni l'altre, els jocs de les cries, bueno, vull dir que jo he disfrutat molt com un enano en donant classes i els xiquets, tant els majors com els xiquetets. Però a nivell administratiu hem passat, durant 31 anys, hem passat èpoques molt lleges, molt roïns, no dic lleges. Per exemple, econòmicament, recordo jo la crisi del 2011, que tota Espanya vam començar a tindre, vam estar un any i mig sense rebre un duro de conselleria, quan el col·legi subvenciona tot a base d'això, subvencions de la conselleria i de la direcció territorial. Què passa? Que nosaltres teníem, per exemple, la despesa del menjador escolar i vam aplegar que tindré que dir-li a la companyia del menjador, tindré que dir-li, ho sent molt, però no podem pagar-te. Si vols, mos segueixes subministrant menjar a les xiquets o ho deixem estar, però aquells homes ho van tenien molts més col·legis, en fi, van lluitar també, però van passar moments molt roïns, perquè un any i mig sense ingressar res, quan tu tens despeses de tecnologia, tens despeses de paper fungibles, de bolígrafos, de pintures, de manteniment, etc., es va acumular una quantitat de diners molt gran. I ho van passar prou mal. Parlem també de l'administració d'esta iniciativa del Pla Edificant de la Generalitat Valenciana per a poder construir, pujar entre cometes el que és el centre educatiu infantil des de la plaça de Coment fins a l'avinguda del Coll. Home, la veritat és que és una molt bona idea. Jo sempre he defès, des que estic així, que el Col·legi d'Educació Infantil estàvem apartats completament del resto de lo que era, i era un gran problema per tot el món. Primer per a les pares, perquè clar, en un moment estem separats en molta distància, 1 quilòmetre o quilòmetre i mig, i tu mira les pares que tinguen 3 fills, per exemple, per dir-te, o 2 fills, i que uns tinguen edat d'infantil, d'anar a la plaça del convent, o altres que tinguin que vindre així a la carretera a la mateixa hora, a les 9 del matí o a l'eixida, ara són a les 2, antes era a les 5. Imagina't-ho, jo comprenc a les pares els problemes, perquè damunt fan faena, estan en fàbriques o estan en llocs de treball, i és un problemón. Menys mal que avui en dia la conciliació de treball, gràcies a les iaios, a les avis, que són les verdaders pares, poden fer-ho. Però sempre ha sigut un grave problema. Per una altra cosa, ha sigut un greu problema perquè el professorat no estava treballant en el mateix espai físic. Anem a veure, si un claustre estava format per 32, 33 professors i 9, 10, 11, estàvem baix, allí en la plaça del convent, els altres estàvem així, a l'hora perquè sempre teníem reunions, comissions, reunions, sobretot claustres, que ens enjuntàvem tots. Clar, el desplaçar-nos uns o altres
significava perdre un munt de temps, potser més de mitja hora, fins inclús 3 quarts d'hora. Com us donava en compte, volíem començar una reunió molt important i havia passat el temps necessari per a poder desenvolupar-ho en condicions. I que per a tots era un greu problema. I, en fi, jo m'alegre moltíssim. Després vaig a dir una cosa que no vull que me se quedi en el tinter. El col·legi d'infantil, el que tenim ara, actual, el que està ja de fa molts anys, no té les condicions per a xiquets de 3, 4 i 5 anys. Sí que la caseta xicoteta en les de 3 anys està molt bé, té les seves instal·lacions en tot, però l'edifici gran, en 3 plantes, en una escala, sols hi ha una escala d'eixida i pujar a les classes d'1,20 m, crec que era d'ample, no tenia condicions per a xiquets de 4 i 5 anys. Per què? Si haguera passat alguna cosa, menys mal que mai ha passat res, però si haguera passat alguna cosa, un incendi, un accident, un xiquet que era impossible d'evacuar a 80 xiquets o a 60 xiquets, evacuar per una escala en tants escalons quan són tan xicotets. I sempre hem fet escrits, ja fa anys, a la conselleria, vam treballar molt el tema i menys mal jo m'alegre, aunque no estiga ara dins del col·legi, però m'alegre moltíssim perquè ha sigut una lluita de fa molts anys per aconseguir-ho. Esperem que es pugui subsanar en la nova edificació. Ojalà que la nova edificació estiguen tots junts i puguen disfrutar i gaudir de l'espai, del mateix espai. Edificació nova, totes aquestes coses que estan de cara a la llei, que s'han de fer, com és lògic. No és igual aquest edifici que estem ara, que té 40 o 40 i pico anys, que efectivament en aquell temps no n'hi havia ni boques d'incendi, etcètera, que les nous edificis que fan ara. Si no, directament no se pot inaugurar. Bé, per anar acabant, actualment ja te trobes ja de fa un any i escaig, pot ser? O 2 anys? Jo em vaig jubilar el dia 8 de novembre del 2017. Porta ja un any i 3 mesos. Sí, no arriba un any i mig. Bueno, com es viu este canvi, esta adaptació? Al principi jo no em pensava mai que anava a tindre nostàlgia de perdre això, el teu avi de tots els dies, no sé, jo m'alçava tots els dies al matí, dutxava, me n'anava a passejar al bosc, després tal, a les 9 menys quart era jo un rellotge allí en la plaça del convent, i tot això, quan de colp i repent, et jubiles, jo mai pensava, jo dic, jo el primer dia m'alçava a les 12 del matí, anda, no, les primeres setmanes a les 7 del matí era un rellotge, i tenia que, això, te'n recordes de tot el que fes, tens nostàlgia de moltes coses, al principi, que si el rei Pàixaro, que va ser un de les fundadors, era la festa del rei Pàixaro allí en el col·legi infantil, i coses d'això, quan es celebra algo que tu has viscut molts anys i potser has participat, la setmana del llibre que es fa tots els anys, o la setmana cultural, tot això es dona un poquet de nostàlgia, però jo crec que el temps tot es supera. Es va posar encara en el seu lloc. Es supera, sí. Si vols afegir alguna cosa més. Bé, jo m'alegre perquè a més per a mi està sigut la meva segona casa, per aquell que diu que està més hores així que en ma casa, amb tota seguretat, vamos. I ja t'ho dic, jo venia a les 9 menys quart i me n'anava dies a les 7, 8 de la nit, o inclús si tenia consell escolar a les 11 de la nit. I bueno, jo soc molt feliç quan entré així. No puc vindre tantes voltes com jo volguera perquè per motius familiars últimament no ha pogut ser, però bueno, que a mi poden comptar, el claustre de professors i els pares poden comptar per el que necessiti, per supost. Pues moltes gràcies una altra volta, Toni, i bueno, a la vista està que has disfrutat de la teva professió i a la vista està l'estima que t'han tingut els teus alumnes i el poble en general, així que moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Eduard.